Benvinguts i benvingudes a la nova edició de la Gargantua Futsal Cup 2024. Es jugaran el 22, 23 i 24 de juliol al poliesportiu Mestre Vilavell. Ara us explicarem les noves novetats. Bé, gràcies, company. A més de les cartes de l'any passat, el gol doble, el penal clàssic, el penal entrenador president, el penal MLS, el comodí i el robacartes, tenim dues cartes noves. La primera carta és la del penal de la grada, on l'entrenador president escull algú del públic perquè llenci un penal clàssic. I la segona carta és la de les mans emmanillades, on el porter de l'equip rival no podrà utilitzar les mans durant 2 minuts. Però les novetats no acaben aquí. Com sabeu, el torneig consta de dues fases. La fase de grups i la fase eliminatòria. Els partits de la fase de grups duran 15 minuts. En canvi, les de la fase eliminatòria són dues parts de 15 minuts. Totes les cartes s'utilitzaran a totes les parts i a tots els partits. Però aquest any, com a novetat, tenim el dau. I el dau es llançarà per definir la modalitat dels dos últims minuts de la primera part de la fase eliminatòria. I el dau tindrà les següents modalitats. 1 versus 1, 2 versus 2, 3 versus 3, 4 versus 4, 2 versus 2 amb porter estàtic i l'estil gargantua, que aquest consisteix en 5 versus 5, on l'entrenador president haurà de ser obligatòriament un d'aquests jugadors. I aquestes són les novetats. Us esperem el 22, 23, 24 de juliol al poliesportiu Mestre Vilavell.